Bona nit, benvinguts al concert recital que anem a fer aquesta nit. Anem a oferir un programa en dos instruments que són poc habituals. El clavecí, que és un instrument del segle XVIII, a partir de la segona meitat del segle XVIII, deixa d'utilitzar-se i es reemplaça per al piano. I després l'arpa, que també és un instrument poc habitual. I anem a oferir un programa, anem a alternar l'arpa i el clavecí, bueno, el clavecí i l'arpa, i anem a centrar pràcticament el programa en música barroca. Jo vaig a tocar música francesa de François de Coupegan, que va ser un clavecinista en Versalles, i té una col·lecció de 8 preludis que es diuen l'art de toucher le clavecí, o vol dir l'art de tocar el clavecí. I vaig a tocar els tres primers preludis i després una peça de Rameau, que és un altre compositor francès, que es diu Les Sauvages, i Les Salvatges, i després tocarà l'arpa. Espero que els agrade, que entren dins del món d'aquesta sonoritat. Espero que estem tots bé després de l'època que hem passat i tot això. I per a mi és una gran joia poder estar així al coll i reprendre l'activitat musical. Moltes gràcies. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Acabar el concert en una peça per a clavecí i arpa. És de lo poquet que hi ha per a la combinació d'aquests dos instruments. Laura ha trobat aquesta sonata i la veritat és que és una sonata molt agradable. És una sonata que té tres moviments, un moviment allegro, minueto i un allegro final. Thank you.
Thank you.
Thank you.